Hola companys, molt bones, benvinguts a aquest curs on tot l'equip d'IGUP hem volcat tots els nostres esforços per crear una formació completa i exhaustiva que us doni totes les claus i eines que necessiteu per aprovar les vostres oposicions de policia. Per un sol pagament de 79,99 tindreu 4 mesos d'accés al millor curs que podreu trobar ara mateix per preparar l'accés als diferents cossos de policia local de Catalunya. Un curs viu i en constant evolució que anem actualitzant constantment per fer-lo créixer i adaptar-lo a totes les novetats legislatives, als nous protocols i a les noves operatives policials. Tot el que heu de conèixer per superar amb èxit la vostra oposició. Hi trobareu tant temari com cultura general i actualitat, així com també simulacres finals per nivells, tot actualitzat i amb moltes hores de lliçons en vídeo, a més de documents de suport. Us animo que us hi apunteu perquè estic segur que us enganxarà i voldreu continuar la vostra formació amb nosaltres. Va, molta sort amb les vostres oposicions i ens veiem al curs. Fins aviat!